Nadal, Cap d'Any i Reis són fetges i un programa que personalment i s'ha ajudat també a sol dir mos agrada perquè és emotiu i que ha valgut la pena, pues, es fa un programa molt bé. És un programa molt variat, gràcies que hi ha hagut col·laboració i participació de diferents departaments de l'Ajuntament i diferents entitats del poble, en els quals pues, els vull agrair la seva participació i implicació. I per enguany pues, hem decidit fer un programa en format de llibre i en la temàtica basada en l'amistat. I per aquest motiu s'han inclòs diferents testimonis de gent de Sant Lluís on s'expliquen les seves vivències entorn a l'amistat. Bueno, dic que és el primer any que es farà un naixement vivent, que se fa en la col·laboració dels comerciants, de l'associació de comerciants, i també gràcies a en Paco, que fa els decorats. I la intenció que havíem xerrat amb l'associació de comerciants és intentar que any rere any es pugui anar augmentant les escenes i puguem tenir pues, un vivent, sí, tot es pot. I també, bueno, la idea és que es puguin anar implicant diferents entitats. Hem pensat en el centre, vull dir, i aprofitant ja amb el club de jubilats, que any rere any pues, se puguin anar implicant diferents entitats. I referent a l'acte de l'encesa de llums, dic que enguany pues, comptam amb un enllumenat nou, que ara en Pedro explicarà en què consisteix, i s'ha volgut fer un acte especial d'enceses de llums en diferents actuacions i que finalitzarà amb l'arribada d'uns pastorets que mitjançant unes paraules de solidaritat donaran pas a l'encesa de llums, i també és un acte que ens agradaria que es consolidés. Tenir cada any un acte d'enceses de llum. I bueno, la idea del naixement vivent va sorgir arrel de... Des de l'àrea de festes teníem una idea de fer-ho, però enguany la veritat és que no ens donava temps a dur-ho a terme, i van tenir una reunió per preparar tot el tema de la Fira de Nadal, i des de l'associació de comerciants també van aportar aquesta idea i, bueno, i van dir, pues, bueno, ja que totes les dues parts pues, estem interessats, pues, anem a intentar-ho fer un esforç, i després van demanar la col·laboració d'en Paco, que també tot d'una pues, li va agradar la idea i va estar a punt, i per això enguany fem només el que és el naixement, però ja és un punt de partida i va sortir un poc així. En principi hi ha Sant Josep, la Verge, el Piet i supos que un angelet o dos i un parell de pastors. Sí, pastorets. Sí, taula de pastors. Vull dir que veies bé el que és l'escena del naixement. Però bueno, pot estar bé. Enguany l'Ajuntament ha renovat tot l'enllumenat, tant de festes patronals com l'enllumenat de Nadal. Un dels motius era perquè no complia la normativa i l'altre era perquè ja tenia molts d'anys i fallava moltíssim. Ara, per les festes de Nadal, es munten uns cordons, exactament són 52 cordons a tot el que és Escós, més unes 7 figures que estan de vora les travessies. Alhora, també s'han renovat tots els motius que hi ha penjats a l'avinguda, i la brigada ha fabricat unes estructures que converteix el monolito de la plaça Creu en un arbre de Nadal. Així com també les dues primeres faroles que hi ha a la plaça, la llavors la part superior del fanal, i es converteix també en dos troncs, només en les rames i amb un cordons. El cost aproximat de l'enllumenat de Nadal és de 21.400 euros, Bueno, i esperem que la gent gaudesqui de la nova il·luminació. Tota la il·luminació és de tipus LED. Un dels motius perquè s'ha substituït era, sobretot, l'enllumenat de festes patronals, era per no complir la normativa perquè era bombilla incandescent, que ja es va substituir. Cada bombilla abans consumia 25 watts i hem passat a consums d'un watt per bombilla. I ara els cordons doncs, són 10 o 12 watts que té cada un. Es consumeix moltíssim poc.